La Setmana Esportiva Aplegaten guanya la 26a edició. És la principal activitat anual programada per la Regidoria d'Esports. 20 dies amb la finalitat de promoure l'esport recreatiu. S'han ofertat un total de 20 modalitats esportives, les competicions regulars, entre les quals destaca el futbol 7, el tennis, el frontenis o el pàdel, que compleix 3 anys. Les exhibicions de cloenda de curs, com la de karate, la de gimnàstica rítmica o el hip-hop i els diferents trofeus. En total, han participat 3.886 persones en alguna de les activitats celebrades al llarg de la Setmana Esportiva. Entre les que tenen més participació, cal destacar la pilota valenciana. Els esports de raqueta, com el tennis, frontenis, tenis taula i pàdel, que sumen uns 300 participants. Els esdeveniments més populars han estat la 8a matinal motera, que ha tingut 900 persones, la trobada d'escoles de ball, amb vora 400 participants, i la prova més veterana, la 26a edició de la Volta a Peu, amb prop de 1.000 corredors. Com a novetat, cal destacar la implicació de les entitats esportives en l'organització de cadascuna de les competicions. Tot això dona, segons el regidor d'Esports, un balanç positiu. S'han fet una concessió de gestió de pública, que se diu, i entonces ells ho han organitzat a nivell d'organització en quant a l'event i en quant al tema econòmic. I això ens ha fet una reducció del pressupost en comparació a l'any passat d'un 23,2%. Per tant, jo crec que és una setmana esportiva que s'ha mantingut. La participació inclús ha superat un poquet a la de l'any passat i damunt han fet una reducció d'un 23,2% en quant al gasto general. És una setmana esportiva que podem estar tots satisfets. Jo crec que ha sigut un èxit rotund, tant d'organització com de participació. Estem parlant d'uns 4.000 ciutadans de la Pobla de Bonà que han participat en la setmana esportiva. I és que des de la regidoria es mostren satisfets d'una participació que ha trencat les previsions i que ha superat la de l'any passat.